Arriba el moment de la ciència a casa. Atenció, perquè avui farem un miratge d'aquests que hi ha a les carreteres o fins i tot al desert, que sí, Jordi? Sí, farem un miratge molt senzill, molt casolà. Aviam, què necessitem? Mira, ens cal un recipient que sigui opac, que sigui transparent, pot ser un plat de sopa, que sigui fondo, si pot ser, millor. Ens cal una moneda i ens cal aigua per cobrir tot aquest recipient amb aigua? Exactament. Per tant, la primera cosa que jo demanaré és jo col·locaré la moneda de 50 cèntims en el fons d'aquest recipient. Molt bé. I jo el que demanaria és que ens ajupim i que mirem arran d'aquesta vora i que veiem amb els ulls, ens ajupim de tal forma que veiem aquest perfil i una mica d'aquest perfil. I si ho provem, ens ajupim una mica. Ens ajupim aquí, a poc, així. I mira, que vegis aquest perfil d'aquí i que vegis aquest d'aquí. I veig aquí, però no veig la moneda. No la veig, no, d'acord. Per tant, jo ara el que vaig a fer, aquí, això és com si fos la superfície de la Lluna, no hi ha atmosfera, per tant, el raig de llum que surt de la moneda et pica amb la paret, amb aquest recipient, i per tant tu no arriba el raig de llum que surt de la moneda no arriba a la teva vista, per tant tu no veus res. Ara anem a fer atmosfera, anem a ficar atmosfera. Val. Que nosaltres li ficarem aigua. La nostra atmosfera serà una ampolla d'aigua, molt bé. Serà aigua que tirem aquí sobre. Molt bé, anem a tirar aigua, jo aquí quieta. Anem a tirar aigua i és important que l'aigua arribi fins a vessar, o sigui, fins a dalt de tot. No em mullaré, no? No mullaràs, no. Val, perquè sempre acabem igual. Aviam, ara a punt. Val, doncs fixa't que ara, què ha passat amb la moneda? S'ha fet visible? Sí, la veig. Estàs mirant el mateix que abans no la veies. No la veia. I ara sí que la veus. Per quina raó? Perquè ara el raig de llum que surt de la moneda, abans, com que no hi havia res dins del plat, hi havia aire, per entendre'ns, el raig de llum sortia i picava en la paret i no la veies. Ara, a la via aigua, hi ha un fenomen que es diu la refracció. El que fa és que la llum de la moneda, quan passa de l'aigua a l'aire, el raig de llum es torça. De manera que surt de l'aigua abans d'hora i viatja per sobre la superfície de l'aigua i arriba a la teva vista. Vols dir que la moneda no s'ha mogut de lloc? No, i ara fixa't tu una cosa, és que aquí, per això és un miratge, perquè la moneda està al mateix lloc, estàs veient en un lloc que no existeix, perquè tu la veus a la superfície. Jo ara la podria tocar, intentar tocar i no la trobaria. Intenta tocar-la. Vaig intentar tocar-la i jo crec que està aquí i aquí no hi és. No hi és. És cert, veig totalment la moneda però no la puc tocar. I això és el que passa amb el sol a l'atmosfera moltes vegades, quan veiem que a la tarda, quan el sol es pon, a vegades veiem el disc solar a l'horitzó, però igual ja fa una estona que s'ha post i veiem la refracció de l'atmosfera, de la llum del sol, i per tant veiem el disc solar, però en canvi no està allà, sinó que està allà per sota de l'horitzó. I això és una mica el que passa a l'atmosfera i el que passa amb els miratges del desert o de les carreteres asfaltades a l'estiu, quan veiem aquell vessal d'aigua al fons de la carretera, estem per un fenomen de refracció similar al que estem aquí explicant. Jo crec, Jordi, que ja ens podem aixecar, què et sembla? Endavant. Ja em fa mal els genolls? Molt bé, doncs ja ho veieu, una moneda de 50 cèntims, una miqueta d'aigua i podem fer tot un miratge. Gràcies, fins la propera. Fins la propera. Adéu-siau. Adéu-siau.